Benvingudes i benvinguts a una nova clau de la nostra història. El programa d'avui serà el 342. L'economista Miquel Rovirola, en el seu estudi Una reflexió des de la lectura del llibre del professor Jacint Ros Ombravella sobre la viabilitat econòmica de la independència de Catalunya, recorda que al març de 2009 Jacint Ros Ombravella va publicar amb el subtítol Prou explícit de la viabilitat econòmica de la independència política de Catalunya. En aquell moment, la independència encara no ocupava el centre del debat polític català, però l'autor va saber plantejar una qüestió que preocupava molts ciutadans. Seria econòmicament viable una Catalunya independent? Segons Rovirola, la importància d'aquest llibre no rau només en el seu caràcter pioner, sinó en el rigor amb què aborda la qüestió. Ros Ombravella no pretenia demostrar si la independència era desitjable, sinó analitzar si era possible. Una distinció que continua sent essencial. A començaments de la dècada passada, molts catalans favorables a un estat propi tenien dubtes legítims. Catalunya era massa petita? Depenia exclusivament del mercat espanyol? Què passaria amb les pensions, l'euro o la capacitat de decidir sobre la pròpia economia? Rovirola recorda que aquestes preguntes apareixien sovint en les presentacions del llibre i que Ros Ombravella intentava respondre-les amb dades i arguments sòlids. Una de les idees centrals que destaca Rovirola és que la independència és, sobretot, una decisió política. Correspon a la ciutadania decidir quin marc institucional prefereix. Ara bé, un cop plantejada aquesta opció, és responsabilitat dels economistes analitzar-ne les conseqüències. Massa sovint, però, el debat ha substituït l'anàlisi per l'eslògan. Els anys següents van demostrar que l'estudi de la viabilitat econòmica de la independència no era patrimoni d'una sola sensibilitat ideològica. Economistes de posicions diverses van participar en informes i publicacions que coincidien en una idea bàsica. La qüestió podia ser analitzada amb criteris tècnics i acadèmics, més enllà de les preferències polítiques de cadascú. Rovirola subratlla també dues conseqüències econòmiques que considera fonamentals en un escenari d'independència: la desaparició del dèficit fiscal amb l'estat espanyol i la possibilitat de disposar d'una política econòmica pròpia. Es pot discrepar, potser, de les conclusions, però és difícil negar que es tracta d'arguments formulats des de l'anàlisi econòmica i no des de la simple consigna. Més de 15 anys després, moltes de les preguntes continuen obertes. Potser la principal lliçó que ens transmeten Ros Ombravella i Rovirola és que els grans reptes col·lectius exigeixen conviccions, però també rigor, coneixement i voluntat de pensar per nosaltres mateixos. Benvingut, Víctor Cucurull. Gràcies. L'anàlisi econòmica de la viabilitat de la independència, molt més enllà de si vols o no vols la independència. Clar. Jo em penso que estaria bé recordar ara que un dels arguments potser més compartits o més àmpliament compartits, diguem-ne, per diferents segments i sensibilitats, com deies ara, de persones que es plantejaven aleshores, després i ara, perquè això no s'ha acabat. No. Perquè hi ha gent que té la sensació de que hem estat derrotats, els que dèiem que només hi havia una via factible per garantir la continuïtat de la nació catalana en un context de globalització tan, diguéssim, evident com el que estem visquent, que vam viure aleshores, però que segueix sent el context en el qual vivim, no? Per tant, dius, si aquest argument, que era potser el més central ja en aquell moment, inclús quan Ros Ombravella edita aquest llibre, encara no havia començat pròpiament, ja hi havia moviment. No, perquè estem parlant del 2010, eren els inicis de tot plegat. Ja hi havia hagut la consulta d'Arenys, d'Amunt, hi havia hagut ja uns inicis de mobilitzacions, hi havia hagut la sentència. No, perdó, la sentència va ser immediatament després. Sí, pràcticament a la publicació del llibre. Va barrar el pas absolutament, diguéssim, en un exercici
jo sempre he considerat, diguem-ne, de tall autoritari absolutament, és a dir, sense cap fonament democràtic. I segurament de poca intel·ligència política, també. Bueno, intel·ligència política o maneres de fer, diguem-ne, no? Clar, dius, aquesta gent, a base de repartir garrotades, a tort i a dret, toquin o no toquin, doncs de moment van fent la viu-viu. Per tant, no sé com es pot analitzar això. Per altra banda, el que sí que crec que és molt important és que siguem nosaltres els que fem l'anàlisi de tot el que ha passat i de com estem ara i de com hem d'imaginar-nos el futur. Per què? Perquè hi ha una cosa que a mi em sembla bastant òbvia, i és que la majoria de la gent que va participar activament en aquest procés, a partir de l'aplicació del 155, tenen la sensació, o el convenciment, en alguns casos, de que hem estat derrotats. És a dir, de que realment ells han guanyat la partida. I això és mentida. Aquí l'única cosa que ha passat és que nosaltres, o el nostre projecte, diguem-ne, ha fracassat. Per què? Doncs perquè en el moment de la batalla decisiva no ens vàrem presentar en el camp. No vàrem donar-la, aquella batalla. El dia 3 d'octubre jo... Perdut per incompareixença. Exacte. Aquell dia 3 d'octubre jo el recordo molt bé perquè va ser el dia que em vaig adonar que allà hi havia alguna cosa que grinyolava molt, no? Que fins aleshores havíem anat seguint un procés amb alts i baixos, amb dificultats múltiples, amb acords i desacords, diguéssim, no? Perquè és natural que la gent en un país modern, avançat, com era Catalunya l'any 17, no? El 2017, doncs la gent tingui diferents posicions i defensi vies inclús que a vegades poden semblar contradictòries, no? Però el que és evident és que no ens van derrotar, perquè no hi érem. O sigui, el dia que havíem de donar la batalla, que era el 3 d'octubre, ja a final, amb tot el poble al carrer, hi va haver una part del nostre país que, i ho sento per ells, però els hi quedarà penjada aquesta llufa, de què varen defeccionar, és a dir, no hi eren. No van estar a l'alçada. No hi eren, no hi van ser. I per tant, això va quedar com aturat, com congelat, amb l'acció aquesta que va fer llavors, uns dies més tard, l'estat espanyol, que va ser d'aplicar aquest 155, un altre article que no s'aguanta per enlloc, diguem-ne, però és igual, ells apliquen el que els hi sembla, quan els hi sembla, com els hi sembla, i passi el que hi peti qui peti, no? Molt bé, doncs apliquen això i aleshores convencen el personal a poc, perquè això ha sigut un procés llarg, de que ens han derrotat. Però esclar, això no és veritat. I com que això no és veritat, jo crec que ara el que toca precisament és tornar a llegir amb molta atenció, entre altres llibres molt importants pel nostre futur, el de la viabilitat econòmica de la independència, diguéssim, plantejat de la manera com ho plantejava en Jacint Ros Ombravella, que era fent les preguntes, afinant molt en aquestes preguntes i veient si realment en el plano de la realitat d'aquell moment, però també ara, toca fer aquestes mateixes preguntes, si realment la via que nosaltres, molts catalans, compartim en el sentit de que és l'única via realment eficaç per poder mantenir la nació catalana dempeus, després de 1000 anys d'història, molts d'ells esplendorosos, diguem-ne, doncs jo em penso que és molt, molt i molt necessari que ens replantegem això. Tinguem-ho clar, no hem estat derrotats, hem fracassat, d'acord, jo sóc el primer. Que... En tot cas, una guerra es compon de moltes batalles. Exactament, i en aquest moment... La guerra no ha acabat, per dir-ho en termes bèl·lics, la guerra no ha acabat. Aquesta guerra només es pot acabar d'una manera, diguem-ne, o de dues, si vols, O desapareixem... Exacte, o ens aniquilen, o proclamem la independència de Catalunya i seguim vivint com hem viscut durant segles i segles, de la manera com ens agrada fer les coses a nosaltres, de la manera com hem demostrat amplíssimament al món, diguem-ne, que la nostra manera de fer era més, com te diria jo, més eficient, fem servir aquesta paraula, perquè realment és així, no? Quan te n'adones de com es va gestionar tot el tema de l'imperi comercial o mercantil català a l'edat mitjana, a tota la Mediterrània, com es van gestionar
tota la resolució, per exemple, dels conflictes molt lògics i molt evidents en una societat complexa, com ja era la societat catalana, a diferència, per exemple, de la castellana, que eren pastors i recol·lectors, diguem-ne, i uns senyors feudals allà que els feien passar per l'aro, no? Però aquí no, aquí hi havia lleis, aquí hi havia drets, i els drets es defensaven a les Corts, i el rei havia de signar allò que les Corts Generals catalanes dictaminaven. Estatuïm, tots aquests capítols de les constitucions catalanes, per cert, vigents, doncs ens haurien d'il·luminar en aquest nou, podríem dir-ne, tram de lluita per les llibertats i pels drets de la nació catalana, que ja el tenim aquí a la cantonada. Doncs encara que sàpiguen que encara som aquí i que continuem. Doncs nosaltres també continuem i anem a la primera secció del programa, Invents i aportacions catalanes al món. Avui parlarem de motos. Doncs és una bona idea. Ara que fa calor i que dona molt gust... Sempre se circula millor amb una moto. A l'estiu, no? En ple aire i d'això. Però és que realment vaig pensar que valia la pena parlar d'aquest tema i ho farem només com a un primer apunt, perquè a mi m'agradaria poder fer un programa monogràfic i parlar-ne més a fons d'aquesta qüestió. Però el cas és que fa uns dies sortia en una notícia del diari Ara que hi ha hagut un incendi molt greu a la planta de l'empresa Montesa Honda, a Santa Perpètua de Mogoda, al Vallès Occidental. En aquest incendi es va cremar una nau de 20.000 metres quadrats. Afortunadament, els 74 treballadors que hi havia en aquell moment treballant a la planta van poder sortir tots indemnes, sense major, diguem, més que un ensurt, no? Des del punt de vista de danys personals. Però jo crec que sí que en aquest cas l'incendi ha sigut greu i tindrà segurament conseqüències. Però això a mi em va fer pensar que encara existeix Montesa. Montesa és una de les marques... Bueno, ara ells treballen sobretot d'acord amb Honda, que em sembla que és d'origen italià, però ells segueixen... O sigui, Honda és una marca, però com l'empresa i tal segueix existint i està aquí al Vallès, i operativa, no? I aleshores vaig dir, anem de parlar d'aquest tema. I clar, com que era una cosa una mica d'actualitat, dic, doncs fem avui un apunt, perquè tots recordem, per exemple, amb aquella estupefacció a vegades, no? Aquests grans campions catalans de les competicions de motos de tot el món, no? Per exemple, en Salvador Canyelles o un Cito Pons, que són figures, diguem-ne, històriques d'aquestes competicions, no? Però també hi ha l'Espar, també és aquest xicot, em sembla que era amb la moto petita, amb la de 50 centímetres, dic ara de memòria, però ell va fer una quantitat de premis, com diria jo, que va guanyar 9 mundials, 9 campionats mundials. Però també hi ha l'Àlex Cribiller, tenim naturalment un altre cas molt sonat, que va ser en Jordi Tarrés, aquest noi de Rellinars, que va guanyar 7 mundials en aquesta especialitat tan curiosa que és el trial. Sí. Per tant, bueno, i ara mateix, aquests dies, acaba de... Bueno, no ha guanyat, però està diguem-ne, en el candeler, aquest noi, el Marc Márquez. Els germans. Sí, germans, perquè un és el tro de Cervera i l'altre és un germà, però tots dos van com una moto. Exacte, mai més ben dit. I per tant, dius, clar, que hi hagi tants campions dels grans premis, de les grans competicions de motos al món, que siguin catalans, deu tenir alguna explicació, perquè no és normal, això. Dius, home, sí, els catalans ja tenim una certa... Catalunya és una potència en el món de l'esport, que això ja se'n cuiden prou des de Madrid d'intentar impedir per tots els mitjans possibles, alguns de legals, però la majoria il·legals, que nosaltres no puguem competir com a catalans, en totes les modalitats de tots els esports, perquè en totes elles hi tenim un gran elenc de grans professionals i de grans practicants, diguéssim, de tots aquests esports. Però bé, a darrere, en el cas de l'automoció, era molt clar que hi havia d'haver alguna cosa que fes que es domés aquest fenomen. I realment és que, esclar, la indústria catalana de l'automoció, a partir del final de la guerra
espanyola, la guerra d'Espanya, que diem, no?, del 36 al 39, que va significar, entre altres coses, la desaparició per robatori de marques tan importants en l'automobilisme com van ser la hispano-suïssa, que competia de tu a tu amb Rolls-Royce, O sigui, no estem parlant de 4 mecànics aquí, no, estem parlant de coses d'una gran importància tecnològicament i inclús de disseny i de... En fi, tota una sèrie de coses que m'agradaria parlar-ne més a fons i ho farem, si podem, amb un monogràfic. Però diguem-ne que aquestes grans empreses que havien existit abans de la contesa militar aquesta, doncs van desaparèixer perquè se les van incautar, se les van quedar, l'Estat les van nacionalitzar, que diuen, no? I clar, les van nacionalitzar vol dir que s'ha acabat. I en canvi, què va passar? Doncs que a costat d'aquest fenomen n'hi va haver un altre, paral·lel, que era la famosa autarquia del règim franquista, d'aquells anys 40, que es va allargar gairebé fins als 60, no?, en els quals no hi havia pràcticament possibilitats d'importar les matèries primeres, metalls, per exemple, en aquest cas, i altres coses, inclús peces o motors o el que sigui, per poder fer una línia o diverses línies de fabricació de cotxes. Aquí tenim una imatge, que és una moto ja d'abans, de la guerra anterior, del 29. Mira, aquí hi ha una Duxon. Aquesta és de després. Aquesta és del 60. Sí. Doncs el que va passar és que al haver-hi aquestes dificultats i que, per altra banda, la demanda existia, més que cada vegada més, diguem-ne, en el sector d'automòbil insatisfeta, perquè tampoc es podia importar cotxes, perquè eren caríssims, i per tant la gent no se'ls podia permetre. Això es va resoldre amb dos grans fets, diguéssim, contrastables, que són el floreixement de la indústria de les motocicletes, és a dir, va començar a haver-hi fabricants de motos, petites i mitjanes i tal, i grans, i després la instal·lació, finalment, als anys 60 ja, de la SEAT a Catalunya, a Martorell. No sé si va començar a Martorell, no, em sembla que va començar a la Zona Franca. A la Zona Franca. I després va anar a Martorell. Bé, doncs, sigui com sigui, com que el fenomen és complex, és molt interessant i tenim persones que ens en poden parlar amb molt coneixement de causa, farem un programa dedicat a això, els convidarem i ens explicaran totes les... Parlant de Montesa, aquí hi ha una Montesa. Sí, aquí en tenim una. Doncs totes les trifulques que... Jo vaig tenir una Bultaco, que era també una d'aquestes marques, diguéssim, catalanes, no? De jovenet. Vaig durar poc, jo, com a motorista, perquè jo tinc una manera de funcionar que penso coses quan no toca, diguem-ne, no? I a la tercera vegada que vaig anar a parar per terra amb la moto, ja n'hi ha prou, intentant salvar, imagina't, un dossier que jo portava darrere d'un treball que havíem fet professional, dels primers treballs, jo era molt jove llavors, i tal, doncs perquè no va saltar, diguéssim, doncs no se'm va acudir altra cosa que girar-me per agafar-lo, no? Això amb una moto és perillosís. La patacada va ser antològica i allà es va acabar la meva carrera motociclista i vaig començar a pensar en comprar-me un cotxe, perquè és que era molt... Almenys que tingui 4 rodes. Era molt perillós, allò. Bé, en definitiva, doncs, en parlarem i crec que pot ser un programa molt interessant per veure quines famílies, de quins llocs, què fabricaven, com funcionava tota aquesta indústria extraordinària de les motocicletes. Doncs avui ens conformem amb aquesta introducció i aquestes imatges que han passat d'algunes motos, diguem-ne, fabricades aquí a Catalunya, o sigui, de motos catalanes. Si et sembla, anem ja a l'última secció del programa, que és Fets i gent de Nació Catalana. I ara que ja sabem que el Florentino torna a ser president del Real Madrid, perquè ha guanyat les eleccions no tan avoltada com ell esperava, però les ha guanyades. Però avui els del Barça estem contents, que les hagi guanyat. Sí. Ens va bé, sí, jo crec que sí. Jo crec que la majoria d'aficionats del Barça estem contents que hagi guanyat el Florentino, perquè representa que torni el Mourinho, i tot això ens agrada a nosaltres. Jo haig de reconèixer que no hi entenc ni fava. Però anem a parlar de futbol. Però parlarem... No del Florentino, però sí del club. Parlarem d'un personatge que es diu Carles Pedrós i Rubió, que va néixer l'any 1870, i
I ara direm per quina relació tenia aquest home, diguem-ne, que era diputat pel Partit Liberal. Català, de Mataró, no? Ell és de Sarrià, havia nascut a Sarrià, però, evidentment, es va presentar per diputat del districte de Mataró, va guanyar diferents anys les eleccions generals del 1910, el 1914, el 1916... És fill adoptiu de la ciutat de Mataró i de la vila d'Argentona. És un personatge molt vinculat al nostre país, no? I concretament al Maresme. Té un camp de futbol que porta el seu nom, a Mataró, i una avinguda, un passeig d'això. I ara veurem a veure què va fer aquest home, diguéssim, per aquests mereixements i per què avui el portem aquí. En un any, diguéssim, de... Segurament va fer molts mèrits des del punt de vista polític i des del punt de vista econòmic. Ell era... També, Sí, ell era... Abans d'entrar en el... Ell era un empresari, no, ell i el seu germà. Era gent del món de l'empresa, es van instal·lar a Madrid per tirar endavant la seva empresa, els seus negocis, i allà, més o menys, ell es va identificar i va formar part d'aquest que en deien el Partit Liberal, i concretament la branca potser més moderna, més no sé com dir-ho, més oberta, més tal, que era la del Canalejas. Canalejas era aquell home que va intentar fins i tot de que no hi hagués la bestiesa que van fer contra la mancomunitat catalana. És a dir, és un home que tenia una certa sintonia, podríem dir, amb Catalunya, no? Tot i que era del Partit Liberal espanyol. Bé, doncs en Carles Pedrós va formar part d'aquest partit. I com a tal, diguem-ne, com a diputat electe, elegit, vaja, per Mataró, va fer una aportació a la ciutat de Mataró molt remarcable, que és això que en diuen a la ciutat, com ne diuen d'això? El desviu. El desviu. El desviu. En català correcte diríem desviament. El desviament, el desviu. Però què era aquest desviu? Allà diu el desviu. Sí, doncs el desviu era una obra hidràulica que estava destinada precisament a resoldre un dels problemes crònics de les riuades aquestes de tardor, sobretot. Bueno, ara ja no se sap quan baixen les rieres, però en aquella època solien baixar per la tardor, provocant grans inundacions, que era la riera de Cirera, que baixava per aquella vall, no?, d'Argentona cap a Mataró i tal. I ell va fer mans i mànigues per aconseguir pressupost del govern de Madrid i tal, i va fer aquest desviament, exacte, que és un túnel que canalitza les aigües d'aquesta riera i les fa passar cap al mar sense passar pels carrers, diguem-ne, de Mataró. Bé, però clar, dius, per què avui en parlem d'aquest home? Doncs jo crec que val la pena que en parlem una mica, perquè en aquest any, insisteixo, en aquest any de sequera blanca, diguem-ne, no? Que em sembla que l'únic... No només de futbol, de totes les seccions. De totes les seccions? Ah, veus, jo això no ho sabia. Doncs em sembla que en aquest any de sequera blanca doncs tocaria fer memòria d'un fet històric, i és que tant en Carles Pedrós i Rubió com el seu germà Joan, tots dos, varen ser, amb una colla d'amics, els fundadors del Real Madrid. Els fundadors. Homes amb barba d'aquella època. I això, sí, això és molt fort. En Joan va ser el primer president, precisament, del Madrid, no? Madrid llavors es deia Club de Futbol, Madrid, Club de Futbol. El Reial va venir després. El primer era Madrid, Club de Futbol. Bé, doncs els primers presidents van ser ells, concretament aquest, que em sembla que és en Carles. Aquest és en Carles, sí. Va ser el segon president des de l'any del 1904 fins al 1908, i en aquest període van guanyar 4 campionats nacionals. És a dir, l'antecedent de la Lliga de Futbol la van començar ja aquests dos i guanyant títols, diguem-ne, no? Però, a més, també encara que en Carles, aquest Pedrós i Rubió, encara va tenir una altra idea, que va ser de crear una competició per celebrar la proclamació, l'entronització d'Alfons XIII com a rei, que diuen, els entesos, jo aquí haig de callar i refiar-me... Tenim el Real Madrid, que no era real, diguem-ne. Aquí. Doncs resulta que aquest seria l'antecedent, aquesta competició que van fer en honor, diguéssim, del rei nou, que era Alfons XIII, l'antecedent de la Copa del Rei. És a dir, estem parlant de 2 persones que tenen una importància cabdal en la creació, en el moment fundacional i aquells primers anys del Real Madrid, i que resulta que els senyors del Real Madrid, Florentino inclòs i tota la patuleia,
ni se n'en recorden. Els ignoren habitualment. Absolutament. És a dir, és com una mena de memòria, d'amnèsia, diguéssim, induïda, que qualsevol cosa que tingui alguna mica de cosa catalana ja desapareix. És clar, un club que representa els valors de l'Espanya imperial, que estigui fundat per dos catalans, vull dir... Això ja els deu treure de fogó. Però, com deies tu, aquest club també podríem dir que fa aquesta funció, imperial, espanyola i nacionalista, exaltada, però, clar, també en els que sou barcelonistes, bàsicament, o que esteu seguint més la cosa del futbol, també dona uns certs incentius, unes motivacions. Sobretot quan el guanyes. Exacte, per exemple, aquell 5-0... Si no existís el Real Madrid, caldria inventar-lo. Més o menys, aquell 5-0, 5 campanades... També hem tingut altres moments més tristos, però... Clar. Quan els hem tingut feliços, han sigut molt feliços. Doncs aquest home, amb tot el que va fer, diguéssim, i que en aquest sentit a Madrid se li hauria de reconèixer mínimament, per una qüestió ja... És el fundador, és el Gamper d'ells, diguem-ne. Sí, totalment. Doncs se li hauria de reconèixer d'alguna manera, doncs no, tot el contrari. Aquest home, evidentment, en acabat la guerra d'Espanya, se'l va completament apartar, si estava en alguna imatge o alguna fotografia o en algun relat o tal, se'l va anar ignorant i finalment va morir en absolut anonimat el dia 30 de desembre de l'any 1950 a Madrid. I diuen, jo no ho sé això, però suposo que si ho diuen deu ser veritat, que està enterrat en un mausoleu completament abandonat. O sigui que ningú se n'ha cuidat mai més d'aquell monument funerari al cementiri madrileny de Sant Justo. I això és tot el que jo volia comunicar avui als nostres telespectadors. Molt bé. Perquè, ja dic, per celebrar la sequera, Sí. Florentino, que segur que estàs veient aquest programa, doncs ja saps d'on ve l'origen del Real Madrid. L'origen del Real Madrid és català. Ni més ni menys. Molt bé, gràcies, Víctor. Ens veiem la setmana que ve. Nosaltres ja marxem amb la frase de la setmana. Avui hem escollit una de l'actor italià Alberto Sordi, que va dir: el problema no és qui diu collonades, el gran problema és qui els hi fa cas. Tornem la setmana que ve i us esperem aquí per descobrir plegats noves claus de la nostra història. Que tingueu una molt bona setmana.